Aquest any, la breva del Pi Gros ha estat també en especial perquè s'han inaugurat dues places del barri. A més, es celebren els 40 anys de la seva emblema, el dibuix del Pi Gros personificat. La breda va començar divendres amb l'enramada de carrers i dissabte les activitats es van iniciar ben d'hora amb inflables, una xocolatada, maquillatge infantil i una festa de l'escuma. A la tarda hi va haver la simultània d'escacs i jocs infantils i després un espectacle de màgia. Ja a la nit, va arribar el moment del sopar popular i el ball amb el duet cènic. L'endemà al matí hi va haver un circuit de ponis i a la tarda es va fer una cercavila gegantera que va acabar davant del Pi Gros, lloc que es va inaugurar amb el nom de Plaça del Pi Gros. Va ser un moment emotiu on es va reconèixer la tasca de les persones que al llarg dels anys han fet possible la breda del Pi Gros. Gros! Després, Núria Areu Costa, en representació de tots els qui han fet possible la breda del Pi Gros al llarg dels anys, va ser l'encarregada d'inaugurar la plaça de la breda del Pi Gros. Dos i mig, tres. Finalment, Maria Maixó va inaugurar la placa commemorativa del 40è aniversari de la icona de la breda. Bueno, mira, amb això de la breda ens hi hem posat sempre molt forts per poder tirar endavant. Esperem que puguem tirar força anys més. Ja no va la pesca, ja no té companys. I per cloure, el grup Dolça Petxina va amenitzar la ballada amb una cantada d'havaneres i rom cremat. Pel pes de tants anys. Ei, amics de la breda del Pi Gros.